Bé, avui estem a la Roureda perquè a finals d'aquest any comencem la construcció de 100 habitatges per gent gran, habitatges com els que tenim a Sant Oleguer, com els que tenim al sud de la ciutat, com els que tenim a Via Alexandra. Amb aquests 100 habitatges, doncs, de dues habitacions, el preu anirà entre 400 i escaig euros i gairebé no arribarà als 600 euros al mes. A més, aquí aquesta promoció també serà més grossa que la resta d'habitatges, tindrem també trasters i aparcaments, amb una clara voluntat de fer polítiques d'habitatge, en aquest cas doncs, per la gent gran de la ciutat. Dir-vos que per apuntar-vos heu d'anar a Vimussa, tenir més de 65 anys i encara que tingueu algun habitatge en propietat, si el cediu a l'Ajuntament perquè us el posem a lloguer, doncs també podeu venir en el que serà aquest complex. Les obres s'acabaran a finals del 2025 i, per tant, com dèiem, les polítiques d'habitatge importantíssimes per a aquest govern són el clar element de desigualtat i, per tant, continuarem treballant.